Hola, molt bon dia. Aquesta setmana ha arrencat amb un matí de sal ennuvolat, amb plogims i amb unes temperatures, per no perdre el costum, més altes del que tocaria. Si tot va bé, aquesta setmana, però, acabarà amb un canvi de temps que ens tornarà l'hivern. Però, de moment, els núvols, els ruixats i la suavitat tèrmica d'aquest dilluns van associats a aquesta cueta de front que de matinada i fins a mig matí ha deixat el cel tapat a tot arreu. A partir de llavors, els núvols han marxat amb pesos pel vent de mestral i també per la tramuntana. Durant la tarda, aquest vent del nord es reforçarà i qui tornarà a guanyar protagonisme i extensió sobre la península serà l'anticicló. Ara bé, fixeu-vos com lenta i discretament el nucli d'aquest anticicló es desplaça cap a l'Atlàntic. De fet, fins dimecres continuarem dins el radi d'influència de les altes pressions, però a partir de dijous l'anticicló estarà molt lluny de nosaltres i això permetrà l'arribada de fronts de borrasques acompanyades d'un important sol d'aire fred en altura. Per tant, seran borrasques bastant actives en precipitacions, sobretot a l'àrea pirinenca. A més, la retirada d'aquest anticicló canalitzarà un passadís de vent del nord que entre dijous i fins diumenge bufarà fort en moltes comarques. Un vent que també afavorirà l'arribada d'una massa d'aire força més freda. A 1.500 metres d'altura passarem de temperatures properes als 10 graus com avui a valors al voltant o per sota dels 0 graus. Tant aire fred comportarà a partir de divendres una brusca baixada de les temperatures en superfície. Però no correm tant. De moment, tarda de sol amb núvols alts que l'enteranyinaran, amb vent de mestral moderat a les Terres de l'Ebre, però amb tramuntana forta, sobretot a l'Empordà, on hi haurà mala mar. Les temperatures ronden entre els 17 i els 22 graus, valors alts per l'època. Demà, boirines matinals, tant a les planes interiors com a punts de la costa, s'aixecaran i quedarà un dimarts de sol enteranyinat de núvols alts i mitjans a tot arreu. La tramuntana continuarà bufant fort a l'Empordà fins ben bé mitja tarda. La matinada serà una miqueta més freda, però no pas hivernal. I de dia, les temperatures també baixaran lleugerament, però continuaran entre la forquilla dels 15 als 22 graus. Per tant, demà també tindrem temperatures de primavera.